Vale, bueno, mejor tarde que nunca, però bueno, aquí estem, al postpartit. Postpartit del Mallorca-Barça. Bueno, la veritat és que no l'havia vist venir, com últimament no l'estic veient venir, però bueno, no passa res, tot sigui així, no sigui al revés, no sigui passa, pela. Bueno, és un partit realment que el resultat hi ha gent que diu que no fa no és acord amb el que com vam jugar, però a mi em sembla que sí que és veritat que la primera part va estar més encallada, però realment el Mallorca està com està, sisè a la taula, i bueno, van fer un partit interessant. A veure, en defensa van preparar bastant guapes, però bueno, primer gol i vàries més, però l'interessant és que el Barça, com dic constantment, depenem bastant de nosaltres. Evidentment que si l'altre equip va liar-la, però clar, el moment és generar. La cosa és generar tantes ocasions com perquè al final això pues, atropelles el rival. O sigui, li fots 5, que haguessin pogut ser 7 o 8, és el que hi ha. O sigui, fas moltes ocasions, vas fent gols i la gent a més comencen a tenir por a treure la pilota jugada, comencen a encallar-se, i això és el que hem de fer-li sentir al rival. Por i patiment i desesperació, tot el que puguem, tot el que puguem, i així és com el Barça està traient aquests resultats. La veritat és que és un partit que amb el que ens hem de quedar és que si juguem el que estem jugant, som fidels a lo que Hansi Flick ens ha ensenyat a fer, no tenim problema. Si amb el Bayern de Múnich la gent no ho té clar, llavors no hi ha cap altre exemple gairebé. Posa-li al City, però és que també hem passat pel Madrid, ens hem passat per la punta del nabo a dos dels grans, bueno, als dos dels més grans quasi bé del futbol mundial, jugant al mateix joc sempre, unes línies adelantadíssimes, i que el joc es jugui al camp del rival, i anar fent, construint ocasions, patapam, patapam, patapam. Casador, no sé, crec que Casador al final és una peça clau, i bueno, que es prepari tothom, des del Gavi fins a tothom. Eh, sobretot Gavi, perquè la posició de Gavi cada cop és una cosa més misteriosa, no sabem on jugarà, no sap ningú. Jo crec que encara no serà, ningú sap, ni ell mateix ni cap entrenador li ha trobat una posició concreta. Llavors, la més concreta, la més semblant ara mateix, la que sembla que serà més recurrent, és la posició de caçador, o sigui que ho té negre el xaval, perquè a Pedri ja no cal ni que parlem de Pedri. Pedri és un escàndol, que jugant a la base és un escàndol, realment sempre és un base de bàsquet, és un tio que t'ho crea absolutament tot, no falla un passe, deixa tatats tècnics descomunals, i no sé, la projecció d'aquest xaval, jo suposo que, bueno, és que no sé, és que són molt joves, la veritat, no sé quina projecció poden arribar a tenir, que quan tinguin 25-26 anys, que sigui ja el moment prime a nivell el cos humà, no? A nivell cos humà el 25-26 és el tope, no crec que, bueno, pots fer pujadetes, però crec que per allà està el tema, i després ja començarà a baixar a partir dels 30, pues jo crec que Pedri, no sé, podem tenir un verdader monstre. Ja amb aquest nivell és suficient, però clar, pot anar polint i treure, bueno, no sé, és increïble. Això és increïble. Després, una mica en tema, una mica amb ordre, posem una mica d'ordre a la vida aquí. Vaig a mirar les alineacions, que em refresqui una mica. Bueno, aquí vam flipar tots, aquí Flick ens ha donat una lliçó, una lliçó, ens hem pixat, tots ens hem cagat en ell, A veure qui és el xulo que ha dit, ha vist l'alineació, ha vist que no estava Lewandowski, ha vist Ferran Torres, i algú s'ha alegrat, algú ha dit, bien, bien, Ferran Torres de titular, en lloc de fer Lewandowski. No, estàvem absolutament tots cagats a sobre a dir, vale, doncs avui un partit sense gols. I bueno, ha marcat el seu golet, que és al final el que té que fer un delante centre, està allà. El gol ve d'una puta liada que fan les defenses del Mallorca, que, vamos, anem a dir-li pel seu nom, el Rayo i Valgent. És que la veritat és que Coneca, el Mojica, el Mafeo, el Darder,
El Muriqui, que és lleig el cabron, no me'n recordava que era tan i tan lleig, eh? És lleig el cabron. Però bueno, fill de puta també, sempre ens ha liat aquest tio. Però, bueno, aquests dos, el Raillo i el Valgent, s'aniran contents cap a casa perquè, vaya tela, la calien. Però, bueno, Ferran Torres està allà, la xuta allà amb el taló per sota, una merda estranya, i cap a dintre. Després, Iñaki Peña, com sempre, bueno, cobrint els paperets, saps? Intentant-ho fer el millor que pot, pobre xaval. Però, bueno, per mi estem amb les mateixes, eh? Ara ja no podem fer res, suposo que Chesney està més tieso que una porta, no sé, però ja, vamos, no sé, és que estic per anar als entrenos o mirar-los, no sé, no sé si es pot, però la veritat és que no m'acabo d'explicar. Ni un puto partit jugarà aquest home, ja ho veig a venir. Perquè, bueno, Iñaki Peña està fent més o menys el paper, cobrint-les, però, bueno, aquest estiu o aquest hivern, jo crec que aquest estiu, si Ter Stegen, no sé fins quan està, la veritat, ja m'ho miraré, però inclús diré, jo Ter Stegen mai ha sigut un porter que m'encanti, o sigui, crec que amb els peus és molt bo, que Iñaki Peña, amb això no tenim res a dir-li, no fa cap liada, o sigui, el tio manté la compostura, l'únic que passa que no para. O sigui, sí para, però no para com hauria de parar un porter del nivell. I jo crec que Ter Stegen, em perdoni la gent, però crec que és molt bo amb els peus, com Iñaki Peña. Millor, evidentment, però tampoc és que sigui un porter que et doni molta seguretat a l'hora de parar. I entenc que els porters deixen de jugar amb els peus i tot el que vulguis, però jo sóc de l'escola de que els porters parin. Vull que els porters parin, vull que, sobretot si juguem amb una línia tan adelantada, que jugant amb els fores de joc, joder, que no sigui un fora de joc mal tirat, un gol, i així anar fent. Evidentment que el nostre joc és a marcar nosaltres i a deixar-nos bastant descoberts a l'hora de que un gol, dos, te'n poden fer. Però si tens un tio que a sobre te les pot parar, que mejor, no? Ja és com una peça que veus tan clau i tan necessària que fot ràbia. A veure, el gol que li foten a Iñaki Peña, el gol que ha marcat el Mallorca, avui no li estic dient que tingui culpa, eh? No es pot parar, això. És un contraatac, un passe de la muerte rata del FIFA, però és un gol. I te la foten. Això és culpa no d'Iñaki Peña, és culpa de l'equip de no tenir porters de veritat. Després, Covarsí i Íñigo Martínez és una cosa que no... Són dos tios als quals jo crec que no els aniré... No els puntuaré més fins que la caguin algun dels dos. És una borrada. Covarsí, sobretot, amb la seva edat, però bueno, és que sempre seria repetir-se, és que això és una cosa de repetir-se i repetir-se. Però és que parlem sempre a la mi, però és que Covarsí és un tarada, això està boig. Aquest tio està boig. Que aquest tio li és igual que li vingui el Muriqui o li vingui qui sigui. Que li importa una puta merda, hauria d'estar cagat, està allà el teu amb la cara trompeta, tranquil per allà i li suda la polla. Jules Koundé, doncs, bueno, Koundé, jo és que, a lo mateix que dic que Covarsí és molt jove, a mi no m'impressiona que Koundé faci els partits que fa. Tampoc és que sigui un lateral mortal, però bueno, ens va bé per partits com avui, és un tio megavàlid, i partits del nivell també. Però bueno, tampoc ploraríem molt si busquéssim a un lateral més natural, diguéssim, que pogués jugar. Parlaven d'un... Bueno, sí, vaig a dir-ho perquè si no mai ho diré. Parlaven d'un tio de l'Ajax, ara no sé el nom, era el lateral, bueno, anem a buscar el nom anem a buscar-ho per aquí l'ordinador més ràpid. Quin lateral era? Lateral de l'Ajax. Ajax, el partit anterior que van fer, quin va ser? Un moment... aquest mateix, contra el NEC, contra el NEC. I les alineacions, a veure, Rensch i de nom, vinga va, Devin Rensch, un tio així, bueno. Aquest pavo mola bastant, perquè és una mena francotirador, és una mica com Covarsí, que no falla un passe, doncs aquest pavo, bueno, no falla un passe, he mirat els highlights, no us penseu que he anat a mirar els partits de l'Ajax, però... Hòstia, és una mena de Trent Alexander-Arnold, no? Una cosa de passe de lluny del lateral fins a l'extrem, bueno, li surt a la real polla. Aquest tio molaria bastant, un perfil així. Però bueno, que no estic fent-li la cama al Koundé ni res. A més, deien que perquè una de les claus que vingués era que Frenkie de Jong... Bueno,
ni de conya, o sigui, prefereixo seguir amb Koundé. En fi, Valde. Valde és un projecte, per mi és un dels millors projectes que té el Barça, és un tio que a la que ja ho està fent, però la que mantingui i no tingui lesions i comenci a progressar amb aquestes volades que fot per la banda, que va amb la moto, el cabron, i comenci a semblar una mica una mena d'Alfonso Davis, que no sé si ho dic per les pintes, però a mi em sembla com su ahijado, pues vamos, que es quedia aquí de puta mare, que pilli una miqueta més de cos per defensar i ganes i endavant. Després, Pedri Casador, el mateix, són com Covarsí i Íñigo, s'estan convertint en la parejita de l'any aquí a la base de la sala de màquines, i aquestes dues bèsties ens portaran on en vulguem. Ja ens ho han demostrat, i han demostrat els suplents que no estan per fer el que fan aquests dos animals, aquests dos putos animals, com me'ls estimo. M'agrada tant que a Caçador li estigui passant això. O sigui, Caçador és el típic tio que li ha anat d'un pèl que no està aquí, Li ha anat d'un pèl, dona igual si hagués tingut aquest nivell, no ho haguéssim sabut mai. Li ha anat d'un pèl. No hagués passat tot el que havia passat a totes les lesions que havien tingut, santes maquíssimes les lesions de Frenkie, de tota aquesta gent al principi de temporada, a la pretemporada, que tingués que venir, ja no me'n recordo el nom de l'altre, però el Caçador i el Bernal, això. I Bernal, que Bernal ja va tenir l'oportunitat amb Caçador, però és que se la va agafar Bernal. I Caçador no és jugat, i Caçador està aquí, i no sortirà d'aquí, hòstia, si no sortirà. Un altre que tampoc sortirà, espero que mai, és Lamine, la nostra bèstia, a l'exterior, mare meva, lo de aquest exterior, vull veure més. A més, aquest tio acabarà fotent gols amb l'exterior bastant, serà la típica clàssica seva. Imagineu-vos que és com Messi, que les que feia la tirar-se cap endins, però es fot amb l'exterior. Més maco encara. Seria, i que els hi fotin Madrid, i que sigués la seva jugada recurrent, i que aquesta gent no aixequi cap en sa puta vida. Que hagin descansat el Messi un ratet. I que tinguem a la mina, estic molt content. Després Dani Olmo. Dani Olmo és una cosa que em fa patir. No sé vosaltres, però a mi em fa patir cada cop que la té i veig que algú va xocar-lo, el veig com tan... el veig fràgil, el xaval. És boníssim, És una puta màquina. Fot un... El gol no sé quin és ja, quin és el que li fa... el que li passa a Lamine i Lamine li passa amb l'exterior a Rafinha. Fot una locura. No sé si li passa com de tacó, d'autopasset, de què sé, una locura. Però em fot por cada cop que la toca i que li venen a sobre que el trenquin en totes les parts possibles. És un tio veig fràgil, no sé. No sé, té cara com el típic pavo que ha matat algú, que ha matat molta gent. O sigui, un psicòpata d'aquests de les sèries que estan allà a lo... com es deia, com el de la sèrie aquella que amagava, que deia que colorava carn tota merda, bueno, jo què sé, m'estic liant. És igual, el veig un tio molt estrany, però és un tio que compleix, mola molt. Després Rafinha. Jo Rafinha, la gent, o sigui, m'encanta Rafinha, M'encanta Rafinha i que a més estigui jugant, que comenci a pujar bastant a l'atac i que entengui que ell no regateja. Però bueno, jo el mantindria realment, aniria posant de potser fins i tot, és que clar, i busco la manera per tenir un extrem més vàlid que ell. M'agradaria molt que es quedés, però jo crec que és una venda. És un tio que ens està funcionant moltíssim, però és que crec que ens aniria tan bé, i li aniria tan bé venir una persona ràpida i que regategés per aquesta banda, perquè jugaríem d'una altra manera i tindríem el doble d'oportunitats cada partit per nutrir el delantecentre que tinguéssim. Vamos, però que no puc dir res. Simplement, jo m'he cagat molt en la puta en un contraatac que hem generat i que Rafinha ha fallat. Vale. Ha marcat un gol de penalti i un gol que estava allà perquè el passe de generalitat de Lamine i ell estava allà, perfecte. Però és que a mi, hòstia, aquestes jugades que dius, és que és una cabalgada que vas sol 1-1 contra porter, que és lo típic que entrenaves de petit, que et feien el típic passe i vinga a linxar porter 1-1, pues espero que ets del Barça, ets un tio que no ets un defensa que s'ha escapat, ets un atacant del Barça i no sé, crec que tots l'haurien d'enxufar, que a sobre sol davant del porter, intentar-li, que sé, li treu molt bé la cama al senyor Leo Román, però una mica picada, una miqueta de màgia aquí, ets brasiler, tio. Però bueno, que has marcat 2 gols, no
calladet i això. I bueno, la sorpresa del dia, Ferran Torres, amb 2 collons, Hansi Flick, és que té uns collons com 2 bombones de butano. Jo no donava un duro per Ferran Torres, la veritat és que s'ha de dir s'ha de dir que realment ens ha anat bé avui Ferran Torres per la pressió que fa, perquè Lewandowski evidentment està una mica més troncomòbil, no està tampoc per trotar fortíssim perquè al final es cansarà i pillarà un infarto, que té una edat aquest home. Llavors Ferran Torres no és no és donde mete el ojo, saps? Però el tio compleix en aquest sentit. Corre molt, pressiona bastant, és un tio més a la pressió, t'arriba un Rafinha, t'arriba un Dani Olmo, t'arriba qualsevol persona i crac, ja te l'han pres. Llavors, bastant bé, el gol és fruit de la cagada de l'any de la defensa, però bueno, està per allà. Jo abans de que fitxés a Barça sempre l'havia vist en el City, València, sent un jugador puta, d'aquests que dius posa el peu per allà, rebota i ja estàs allà, i bueno, crec que si ho recupera una miqueta, ara, a la que vingui algú, sisplau, ja un menys, anem traient-nos lloses de sobre perquè dona igual lo de recuperar els milions, dona igual, això ja una altra història. Els milions ja ho va fer un fill de puta, bueno, no, justament bueno, no ha sigut un dels fitxatges de l'antiga filla de putíssima junta, però és una cagada astrològica, vull dir, no passa res. Llavors, fora. Dels que han entrat, molt content també, per exemple, Pau Víctor, que bueno, que fa el seu golet, és un tio que també està allà, que s'ha d'estar, vull dir, per marcar aquests gols has d'estar i has de llegir una miqueta la jugada i a vegades un jugador tan jove que jugui a l'atac pues pot tenir relliscades i jo crec que Pau Víctor cada cop que entra dona molt la talla, té 2 collons, està bastant bé. Ha entrat també Gavi. Bueno, la veritat, si tinc que ser sincer, no he acabat. O sigui, a vegades ja estàs content, tal, el partit, tot, hi ha jugadors que ja no et poses i quan ja el partit està més encarrilat i sobretot perquè tenia els ulls posats en Frenkie de Jong. Aquest tio el vigilo quan curt, jo no puc deixar-lo de mirar, saps? Em fot por. Però avui ha jugat bastant, bueno, més a prop de l'àrea, més centre ofensiu, i millora bastant Frenkie de Jong. No és bo defensant, a la mínima no és bo perquè no crec que sigui dolent defensant, és que no li dona la gana de moure el cul. Llavors, si no li dona la gana de moure el cul, l'hem d'estar aguantant fins que puguem, doncs no el veig de mala posició de deixar descansar l'Olmo, després ve Fermín, perdoneu que em digui, i Frenkie de Jong crec que, a veure, és bo. Llavors, si no li dona la gana de córrer, que estigui per allà filtrant passes, xutant com avui, crec que podem fer-ne alguna cosa. I jo seria el primer encantadíssim, no cobra massa, però estaria encantadíssim de que Flick també recuperés el nivell, el nivell que mai ha tingut Frenkie de Jong. No ha tingut els collons de fer. Ara sí, de cobrar sí té els collons. I bueno, poc més. Aquí mirant els altres que no han sortit, és que a mi em venen ganes de cada dia parlar el mateix. Ja no és de Chesney també, sinó em fa una mica patir el tema d'Estralaga, encara que estic veient que sí que juga molt bé, però és que jo crec que no és tan jove, vull dir, no és tan jove, no té 17 anys ni 18, té... Vinga, coño, aquí més. Ander Estralaga, que si algú no ho sap és el tercer porter del Barça, té 20 anys. No sé, saps? O sigui, una petita oportunitat en un partit no és tan intranscendent. Quan collons, contra qui és el següent partit del Barça? Anem a mirar. Perquè jo em fa patir, i no sé, a vegades un tio de 20 anys que et pot sorprendre, segur que sap jugar amb els peus, que és l'únic que et demana l'únic que està fent Iñaki Peña. Penso que és un bon moment com per provar-lo. O sigui, si Iñaki Peña juga bé amb els peus però no para quasi, aquest xaval no la pot cagar gaire. Perquè Iñaki Peña no està parant. Si estigués parant-ho tot, diria, vale, Iñaki Peña, no te la juguis.
Si el tio té qualitat amb els peus, perdoneu que us digui, el porter tampoc ha de fer ruletes, eh? O sigui, el porter ha de fer passes firmes, al bon lloc, no liar-la, parda, i això ja és suficient. Per tant, una mica de confiança en el xaval no ho veig malament. A mi em sembla que en el B tenien clar que Ander Estralaga era el bo i que, bueno, que Iñaki Peñas anava ja a marxar del club, perquè allò és una cantera, no una guarderia de gent gran. A veure, el següent partit del Barça, conyo, és contra el Betis, ni de broma. Però després, per exemple, el Leganés, no? Sí, sense desmereixer ningú, però el Leganés, si és que està per allà, el Leganés allà enmig, hòstia, o a Chesney o a Ander Estralaga, ja, una mica per jo què sé, tio, perquè a Chesney no hagi vingut per res i que Ander Estralaga s'estreni, jo què sé, vull coses a la porteria, estic hasta la polla ja, de que no se'n parin ni una, cada atac, bueno, ni una, a veure, també n'ha fet alguna, sí, però un porter del Barça ha de parar més. I bueno, ja està, ara importantíssim estar tranquils, perquè el Madrid ara són els que han d'estar nerviosos. Això és el que havíem d'estar fent aquests dies. Fotre'ls i pressió. El Madrid avui jo crec que no perdrà, són uns cabrons, i és l'Atlètic, que és un equip potent i segur que els hi donarà pel cul i que començaran avançant-se potser i tot, però jo crec que el Madrid està en una situació i cal dir que en realitat sempre saben sortir-ne de les liades que tenen institucionals sobretot, no són un equip que baixi molt al cap. Llavors, no m'estranyaria que avui no pinxessin, però és un partit molt fàcil de pinxar. I si pinxen, hem d'estar per cagar-nos i de riure, o sigui, per cagar-nos de riure d'ells i deixar-los la moral pel terra, que és el que sempre ens han fet ells i és el que hem de fer nosaltres. I ja està. A veure si acabem líders, perquè si el Madrid perd, ja lo dels punts quedem a 2 per sobre. Bueno, ara això serà una batalla. Però bueno, si seguim fent aquest tipus de joc, no perdem, no perdem i sobretot, dic, no perdem la filosofia aquesta i sobretot que els jugadors que estan de suplents els activin tal com estan jugant, doncs gent com Caçador. Tenim una plantilla que no és molt llarga, sembla molt més llarga del que era, perquè al principi no donàvem un duro per ningú de Caçador, ningú s'imaginava que passaria això, però és un bon moment perquè l'equip suplent no sigui un equip suplent, sinó que sigui un equip d'apoyo, o sigui, que surti un i entri un altre igual de vàlid, sobretot en el tema del mig centre, perquè a més tenim qualitat de mig centre, és que s'activi Gavi ben activat, ara que està sortint de la lesió, però si tenim totes les posicions cobertes al doble, com qui diu, això no pot, o sigui, no, pot anar molt bé, no veig cap rival a Europa que digui aquests tios ens destrossen la vida sí o sí. Cony, perquè el Bayern de Múnich és dels millors, el City de Guardiola està com està, però bueno, que segueixen el City. I el Liverpool, l'altre dia, no sé vosaltres, jo vaig anar al partit del Madrid, pensava, el Barça li competeix en aquest Liverpool, o sigui, li competeix a tu i podríem sortir guanyant. Està molt bé el Liverpool, però veia un joc, bueno, veig que són tot d'avions allò, però veig que el Barça, si no aquest any, si seguim amb aquesta dinàmica amb 4 canvis, és que veig que podem estar un altre cop a lo més amunt i a més de manera que ningú podrà dir a la Lliga com la Lliga que vam guanyar amb Xavi. No. El Barça ha tornat. Toma, el llibre a la taula. I així és com dona gust veure un partit i veure tot l'equip triomfar. Bueno, i ja està. A veure si podem celebrar avui com cabrons que el Madrid l'ha relliscat i que Nico Williams en fot 2 i que ens fa un bailecito que hagi petjat amb Lamine, jo que sé, que tregui el mòbil i que vagin els dos junts, jo que sé, que passin coses èpiques, que Vinícius... Ah, no, Vinícius no està encara? Bueno, és igual, que plorin tots. O sigui, hasta els suplents. No, em foten menys ràbia que altres en Madrid, no tenen encara fills de puta tant, però és que tenen el cabron de Vinícius que ja val per tots. I el mafiós de l'Ancelotti tampoc m'agrada, o sigui que, bueno, a plorar tothom. I ja estaria. Bueno, que vagi bé.